A Betty Martí Estètica Holística ens interessa 3 aspectes de la teva persona. Primer, com et veus. Segon, com et sents. I tercer, com et trobes. Nosaltres intentarem acompanyar-te perquè trobis allò que estàs buscant dintre de la teva pell. Quan una persona ve perquè té mal a l'esquena, té una contractura muscular, el correcte és fer un massatge i en un parell o 3 de dies torna, en fem un altre i així 2, 3, 4 vegades fins que hem descarregat aquella esquena o hem eliminat aquesta contractura muscular. Ara bé, posem pel cas que aquesta persona arrossegui un problema de mal d'esquena o un problema muscular durant 6, 7, 8 mesos. Clar, nosaltres podem fer el massatge i podem intentar relaxar aquesta musculatura, però hem d'esbrinar què està passant, perquè no és normal que una persona tingui una contractura durant tant de temps. Aleshores, hem d'anar a mirar si es tracta d'un problema que està visquent i que no el sap resoldre i llavors ha passat a nivell emocional o a nivell físic. Llavors, farem el massatge, però paral·lelament anirem buscant l'origen del problema que ha desenvolupat aquesta contractura. Això fos un exemple en quant a massatges. Però en podríem posar uns altres, perquè també els problemes que es trobem a nivell facial, a nivell d'estètica facial, doncs normalment estan també relacionats amb problemes a nivell intern. És a dir, quan jo parlo d'unes arrugues, d'unes taques, d'uns granets, d'una cuperosis, unes bosses al voltant dels ulls, sí que és veritat que estic veient això a la pell, però que he de tenir molt clar que això és un problema que s'està fent des de dintre. Aleshores, quan una persona ve amb un problema per fer un tractament, hem de saber, per un costat, fer una lectura d'aquesta pell, que la pell ens parli, que la pell ens expliqui què li està passant. I per un altre costat hem de saber en quin moment s'ha desencadenat aquest problema. Perquè no té sentit que nosaltres estiguem tractant un problema de granets si no sabem si aquesta persona té uns problemes digestius. Llavors, és molt important saber els hàbits que té la persona, en quin moment de la seva vida està visquent o des de quan està patint aquest problema, perquè llavors ens situarà en un moment on el seu equilibri s'ha desestabilitzat i a partir d'aquí és quan comencen a sortir aquests problemes i per un costat anirem treballant l'aspecte de la pell, però per l'altre costat i paral·lelament anirem treballant el seu aspecte intern, com ara per exemple el tema emocional o fins i tot el tema de salut. Clar, no és el mateix que una persona no vagi bé al lavabo, que una persona tingui problemes digestius, que una persona tingui problemes hormonals, perquè tot això ens reflectirà un problema de pell. En aquest sentit, és el que nosaltres entenem com treballar tot el conjunt de la persona. No ens conformem en fer un tractament facial o fer un bon corporal, un bon tractament corporal, si no hi ha un treball de fons. No hi ha bellesa externa si no hi ha un equilibri intern. I aquest equilibri només es pot donar quan hi ha salut i quan hi ha estabilitat emocional. Com treballem? Depenent del problema i depenent de la persona. No tothom busca el mateix. Evidentment, quan una persona ve buscant una depilació, doncs se li dona la millor opció. Tenim diverses opcions. Però quan és un problema ja més específic, de dir, doncs mira, anem a fer un tractament corporal, clar, no podem agafar la persona, posar-la a la camilla i començar a treballar amb ella. Han de fer tot una mica d'estudi que ens donarà la clau de fins a on podem arribar. Tot i així, nosaltres fem una part important, però sempre posant en compromís a la persona que ve.
ja fes el tractament. És a dir, és molt important que la persona s'impliqui, que la persona senti que és part d'aquest tractament. No és que vingui, es posi les mans nostres i que nosaltres farem el miracle. No, el miracle ha de ser un conjunt de moltes coses. Això sí, nosaltres ens comprometem a acompanyar el seguiment d'aquesta persona, a assessorar, a orientar i a fer la nostra part de la feina. Dit això, oferim a la persona tot un seguiment, és a dir, és com un acompanyament. Ara modernament es diu un tractament de coaching bellesa, però nosaltres fa molts anys que estem treballant amb aquest acompanyament d'una bellesa equilibrada, d'una bellesa serena, d'estar bé dintre de la teva pròpia pell. Deixem passar les modes perquè no sempre tenim 15 anys i una persona perquè es faci gran no pot deixar de ser atractiva.